Avui torno amb un vídeo etimològic que és ple de sorpreses. També una mica per això he canviat una mica de localització, encara que sigui dintre de la mateixa habitació. I ja et dic, és un vídeo especial perquè avui parlaré d'una cosa tan comuna, tan habitual com són els dies de la setmana, però que amaguen tot un seguit de sorpreses, que són antropològiques, mitològiques, astrològiques i també, òbviament, 100% filològiques. Queda't avui amb mi a Lleures d'un filòleg. Els dies de la setmana, com ja sabeu, són dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte i diumenge. I el català, com a francoprovençal i l'occità, és de les poques varietats romàniques que manté aquest prefix di al començament de cada dia. Aquest di, en llatí, significa dia, prové de la forma dies. Les altres llengües romàniques alternen tres construccions. Les que mantenen aquest di al final, com el francès i l'italià, lundi, lunedì, les que directament s'obliden d'aquest prefix, com el castellà, el gallec, el romanès, lunes, luns, luni, per exemple, i després tenim llengües com el portuguès que anomenen els dies de la setmana a partir del seu ordre, és a dir, dilluns és segunda o segunda-feira. Però, en final, amb tot això, encara no us he dit com són en llatí. I en llatí són dies lunae, dies martis, dies mercuri, dies iovis, dies veneris o veneris, dies saturni i dies soli. El dia de la lluna, el dia de Mart, el dia de Mercuri, el dia de Júpiter, el dia de Venus, el dia de Saturn i el dia del Sol. Els dos darrers no els trobem entre les llengües romàniques, perquè en el llatí més tardà, per influència del Shabbat dels jueus, el dia que és el més important de tota la seva setmana i que destaca perquè és una celebració del descans, a dissabte va passar a ser designat simplement com a Sabbatum, és a dir, una adaptació del Shabbat hebreu, i el diumenge, consagrat després pels cristians al Senyor, va passar a anomenar-se Dies Dominicus, és a dir, el dia senyorial, el dia del Senyor. I són d'aquestes dues formes, d'aquests dos dies del llatí més tardà, per d'una manera, que venen les formes de les llengües romàniques, que és, doncs, dissabte en català, sábado, samedi, sabato i el diumenge, doncs, diumenge, dimanche, domingo, domenica. En canvi, si mirem el que passa amb les llengües celtes i les llengües germàniques, que van prendre l'organització de la setmana de 7 dies dels romans, que eren la gran civilització del moment, veiem que sí que han mantingut aquests dos dies antics referits als déus. Per exemple, si mirem el galès, que és una llengua celta, els dies de la setmana, i aquí a veure com els pronuncio, són dit Hun, dilluns, dit Mauth, dimarts, dit Mercher, alguna cosa així, Mercher, em sembla que la CH en anglès és H, dit Mercher, dit Iau, dit Wenner, dit Saturn, és a dir, que tenim Saturn, dia de Saturn, i per últim dit Sul, el dia del Sol, als quals es pot resseguir perfectament els elements que tenim en llatí i els elements que tenim en català, que a més, com he dit, el català manté el di, aquesta resta del llatí dies, que significa dia, a principi de la paraula, tal com fa el galès. I mirem el que passa en una llengua germànica, en la qual trobem els mateixos dies. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Veiem, òbviament, Saturday, doncs, dies Saturni, i Sunday, que és el dia del Sol. El que passa és que, més enllà d'aquests dos dies, realment només podem reconèixer Monday, si sabem anglès, igual que Sunday, si sabem anglès, perquè Monday, món s'assembla molt a munt, igual que Sun és la mateixa paraula que és dia del Sol. Però, clar, què diem traspassa amb tota la resta de dies de la setmana? A veure, anem a fer un repàs. En les llengües romàniques, els dies evolucionen directament del llatí. Sí, molt bé, algunes mantenen el di al principi, algunes al final, i algunes l'eliminen, i alguna, com el portuguès, fa una mica el que li dóna la gana. Molt bé, fins aquí tot és clar. El galès el que fa és manllevar, adaptar aquest calendari a la seva llengua. I ho fa amb un sistema mixt. Dit, a la primera part del que és, doncs, cadascun dels dies de la setmana, en galès significa dia. En canvi, Hun
no significa lluna, perquè lluna en galès és rewat, sinó que és una adaptació de lunae en llatí. El mateix passa amb dit sul. Sul és una adaptació del llatí solis, perquè sol en galès és haul. Per tant, és un sistema mixt. És un sistema mixt de traducció, mixt d'adaptació. Si mirem, per exemple, el que passa amb l'alemany, veiem que són uns dies molt semblants al que passa en anglès. Montag, Dienstag, Mittwoch, que significa el mig de la setmana, Donnerstag, Freitag, Samstag. Samstag prové de... és igual que el francès samedi, que és una evolució de Sabbatum, i per últim, Sonntag. Tornem a tenir el mateix, Montag, mont és lluna i zone és sol. Sonntag, sí, molt bé, però no ho acabo, és a dir, què diantres passa amb els altres dies? Bé, mira, si de cas, deixem-ho aquí, per avui, ens hem trencat ja molt les banyes, i per desconnectar anem a agafar un autor llatí. El vídeo va dir que hi havia una sorpresa, doncs la sorpresa serà jo llegint llatí, una cosa que no havia fet encara en aquest canal i que sincerament en tinc moltes ganes de fer. Aquí el tenim. Tàcit, diàleg dels oradors, Agrícola, Germània, edició de la Bernat Metge, 1926, una traducció que té gairebé 100 anys. Anem a veure què ens explica Tàcit dels pobles germànics. El capítol, el que és aquí, el paràgraf 9, diu Deorum maxime mercurium colunt, i més endavant veig Herculem et Martem conquesis animalibus placant. Tàcit està dient que el déu principal dels germànics és Mercuri? Home, però Mercuri és un déu romà, igual que diu que adoren Hèrcules i adoren Mart, però si són herois i déus romans. A més, a veure, tots els meus llibres de mitologia germànica i vikinga, el déu principal és un altre, és Odin pels vikings i pels germànics continentals és Wotan, que és el que apareix a les òperes de Wagner. Però és que és més. Potser Tàcit encara ens ajudarà a entendre tota aquesta qüestió dels dies de la setmana, perquè Wotan s'assembla sospitosament a la primera part de l'anglès Wednesday, Wotan. I és que Odin, igual que el Mercuri dels romans, era el déu de la màgia, sí, el déu de l'estafa, el déu del coneixement. I, bé, és cert, entre els germànics era el principal. I de fet, Tàcit, si el que pretenia era que els romans entenguessin quin era el déu principal dels germànics, el que havia de fer, el que feien els romans en aquests casos, era aplicar el que era la interpretatio romana, o interpretació, traducció romana, dels déus, dels costums dels altres pobles. Era, si Tàcit volia fer entendre doncs als romans com era aquest déu principal dels germànics, era molt més senzill i era molt més fàcil de ser entès si deia que el déu principal dels germànics era Mercuri, perquè automàticament els romans diran d'acord, sí, el seu déu principal és un déu, doncs, que és un estafador, és un mentider, és un déu, potser del comerç. Que no pas dir, per exemple, el seu déu principal o Júpiter i posar-se a descriure com era aquest déu, perquè la descripció del déu principal dels germànics no semblava gens a Júpiter, no tenia cap atribut compartit més enllà de ser el déu principal. Llavors, en virtut de la interpretatio romana, Mercuri és Wotan, i per tant, el dies Mercuri, d'on ve dimecres, és el dia de Wotan. En aquesta mateixa, si continuem la llista, també agafant Tàcit, aquest Mart al qual possiblement es refereix, Tàcit es refereix al déu germànic de la guerra, que era Tyr o Tiu en les versions anglosaxones, que és, doncs, l'origen, el dia al qual està el déu, al qual està consagrat Tuesday. Hèrcules és possible que sigui el fill d'Odin, és a dir, Thor, Thunar en anglosaxó, que és el déu que va ser assimilat a Júpiter, perquè comparteix amb Júpiter el poder del tro, que és el dia al qual està dedicat Thursday i Donnerstag en alemany. Pel que fa al darrer dia, Freitag, Friday, és el dia consagrat a Freya, Frigg, en funció de la varietat germànica, que és una deessa equiparada a Venus, perquè és la deessa de la maternitat, també de la profecia i també del matrimoni. Però, clar, això són els romans que havien civilitzat els bàrbars del nord i els havien dit mireu, vosaltres teniu aquests déus, nosaltres tenim aquests altres,
Val? Aquestes són les equivalències, aquests són els dies de la setmana i els traduïu com us dóna la gana, però nosaltres us hem civilitzat. El que passa és que els romans també havien estat bàrbars en algun moment. I havien estat bàrbars sobretot als ulls dels grecs, els quals havien aplicat una interpretació greca a les seves tradicions, o més ben dit, els romans havien aplicat una interpretació romana a les tradicions dels grecs, perquè els dies de la setmana dels romans originalment eren grecs. Provenien de la tradició astrològica hel·lenística que es posava els seus orígens a Alexandria i a Mesopotàmia. I aquests dies de la setmana dels grecs que van arribar tan lluny cap al nord d'Europa fins als pobles germànics van arribar també molt lluny cap a l'est, tan lluny, fins on van arribar els grecs, és a dir, a les portes de l'Índia. I de l'Índia, aquests dies de la setmana es van expandir tan lluny fins on van arribar els hindús i la seva influència, és a dir, fins a Bali. Per què dic tot això? Doncs perquè aquests dies, que en origen eren grecs, que els romans havien aplicat una interpretació romana, que després van fer una interpretació germànica o cèltica cap al nord, els indis van fer el mateix, van fer una interpretació índica, van traduir aquests dies dels grecs en el seu sistema d'estrelles i sobretot de déus. I és per això que, per exemple, en bengalí, o sigui, a l'altra punta del món conegut, a l'altra punta del món indoeuropeu antic, els dies de la setmana tenen el mateix significat. Dilluns és Shombar. Shom és una forma sànscrita per referir-se a la lluna, bar vol dir dia, i a més aquesta lluna també és un déu. El mateix amb Mongolbar, que és dimarts, Mongol és el déu Mart, Budhvar és dimecres, Bud és Mercuri, Brohishpotibar és Júpiter, és a dir, és dijous, és el dia de Júpiter, Shukrobar és divendres, Shonibar és dissabte i Rovibar és diumenge, amb el mateix ordre. I de fet, és també el mateix ordre, el mateix sistema de dies que tenim al Japó, que és la mateixa tradició que va arribar a la Xina i de la Xina va passar a l'extrem del món xinès, és a dir, al Japó. Són, començant per dilluns, Getsuyobi, que a més s'escriu amb el kanji de la lluna, Kayobi, amb el signe de foc, és a dir, Mart, Suyobi, Mokuyobi, Kinyobi, Doyobi i finalment Nichiyobi, en el qual Ni és el signe del sol. Doncs bé, per això és un vídeo molt especial, perquè volia introduir el concepte de les interpretators, que van ser molt importants per poder mantenir un sistema cultural més o menys unificat en el que era el món hel·lenístic i el que és l'imperi romà, que ajudés justament que sobrevisqués durant tant de temps. I bé, en veritat, quin viatge a tota Euràsia, des de la freda de Gal·les fins a la tropical Bangladesh i després fins al Japó, molt ben lluny del món indoeuropeu. La volta, doncs, de mig món, molt més ràpid que Willy Fogg i Jules Verne. Sí, sense sortir de casa. Sens dubte, una prova de la bellesa d'aprendre llengües. Si t'ha agradat el vídeo, si ho has trobat interessant, deixa un comentari, comparteix-ho, envia-li a qui creguis que li pugui agradar, subscriu-te si encara no ho has fet, deixa un suggeriment de què creus que podia fer al pròxim vídeo.